La veu? No us ha recordat a Belén Esteban? Ja ha ensenyat Belén, després de fer-se la foto amb el encara que no hi sigui, jo m'estic imaginant a Belén Esteban pujant-se a l'escenari cantant amb ells, ballant la Macarena. Aquesta foto que veiem, ara, que estàvem veient... Sí, la foto de... el primer equip, perquè... Va fer un partidet. Bueno, un partidet, és igual, el que sigui. Però és igual, però és que va estar... I una curiositat, el Justin Bieber, que és un foròfot del Barça i que va al·lucinar, perquè es veu que la primera persona que va veure va ser el Messi, clar, el tio ja es va al·lucinar, no? Va demanar 5 samarretes del Messi, 5 de la botiga del Barça. 5? Pensava que li havia demanat a Messi. No. Dame 5 camisetas. No, 5 samarretes de la botiga perquè el Messi li firmés pels seus amics. Sí, però aviam, crea un precedent, perquè a partir d'ara, qualsevol niñato que vingui podrà jugar allà. Dirà, per què aquest sí i jo no? És que i els jugadors del Barça estaran encantats d'haver de fer partidillos de costallada. No, però la pregunta és per què Justin Bieber sí i Antonio Cortés, per exemple, no? Veig Antonio Cortés aquí també jugant. És veritat. No, això sí que aquí no arribem, no ho sabem, però sí que és cert que el Justin Bieber porta la marca Barça arreu del món. Avui, per exemple, jo he fet un seguit d'aquesta foto que la va distribuir el propi Futbol Club Barcelona arreu del món i està a tot arreu, a tots els webs, a totes les revistes. Si promociona el Barça, li acceptem. Tampoc ens cal promoció. És una promoció brutal. Ara, perdona, estarà molt bo Justin Bieber, però al costat de Bojan sembla Tachenko. És Pau Gasol, eh? Aquest nen fa 1,60 m d'alçada. Amb talons. Alfons, jo en aquesta foto els veig junts i al Bojan el veig molt més guapo que fa 5 minuts. Però és que Bojan, aviam, és guapo. Però no et fiquis en Bojan perquè la teva senyora és capaç de matar, eh? Que no. Com los ojos los arrojo i los vomito. Que el veig més guapo encara. Mira, veus? Jo vull veure el meu amic Antonio Cortés també jugant al Barça. Però és del Barça? Segur. Primer tenim que saber si... I el d'Aurin també, que a mi no li agrada massa. I Elvis, jo vull veure Elvis jugant de davanter centre. Te lo compro. Pero, ojo, ¿con la camiseta o con su americana? Elvis no, con una variante de camiseta del Barça, però fluorescente. No, perquè pensarien que ha tornat el Sale Martín al Barça. Doncs es veu que no feia malament, que amb la cama esquerra tenia bons detalls tècnics el Justin Bieber. I segons l'Òscar Brock ho feia millor que el Bojan. Suposo que en conya, no? Però... Alfonso X s'ho ha passat molt bé amb els ases que va batejar la duquesa d'Alba. Alfonso X ha ido un día antes de lo habitual a Sevilla para estar junto a la duquesa de Alba. Donde no pudo estar Alfonso fue en el bautizo de 2 burros en Rute. Padrinó a 2 burritos, no pudo usted estar en Rute con ella en Córdoba, ¿no? Que fue muy entrañable el tema, muy gracioso. Lo he visto en televisión. Sí. La pareja estuvo en el pregón de la Semana Santa de Triana que estuvo a cargo de César Cadaval. Allí, don Alfonso y Cayetana de Alba se mostraron confidentes y cariñosos durante el acto. A la salida del mismo, no pudieron evitar la pregunta sobre la boda a la que una vez más no quisieron responder. Al respecto de los rumores, de si hay boda, no hay boda, estamos ya un poco cansados de este rumor. Sí. Vale, sí, però el burro ¿dónde està? El burro se'ls tenen ells, a la finca. Sí, un té Cayetana i l'altre té la duquesa d'Alba. Per cert, no heu vist Alfonso com que li costa moure el llavi? Com si tingués un problema? Col·lagen. Col·lagen? Ho dic de broma, perquè hi ha tants rumors que els homes darrerament... Es fiquen morros. Sí, fiquen morros, dic... No, però és que aquest és el llavi molt fi. Home, no crec, estic amb tu, li veig massa fi. Jo crec que si s'hagués operat el tindria molt inflat. No, però sí que és un senyor que es cuida i que està a l'última i que l'hem vist certes millores últimament. I que per agradar la duquesa seria capaç, jo crec, que de qualsevol cosa. La duquesa és exigent, eh? I li ha donat una sorpresa a la duquesa, no? Sí, perquè ha anat un dia abans, ell acostuma a anar a passar els caps de setmana, però hi va divendres després de treballar. I ahir se'n va anar dijous, per la tarda, es va agafar un dia de xupetín, i clar, l'altra encantada de la vida, perquè té un dia més. ¿Cuántos chupetines lleva? Anem a comptar-ho. Mira, ja hem fallat, perquè vam dir que aquest any començaríem a comptar-li els xupetins. Ara farem una retrospectiva i començarem a comptar els dies que s'agafa la festa. És que cada setmana estem parlant de xupetins aquí amb l'Alfonso X. I cada cap de setmana l'home baixa a Sevilla on faci falta per veure la duquesa. O sigui, jo realment crec que la boda, que vam comentar que a principi a l'octubre o a finals d'any seria, jo no la veig gaire lluny. Tampoc. I acabem amb 2 o 3 coses. La primera, Paris Hilton demandada por no devolver unas joyas valoradas en 40.000 euros. De Damiani, no es tonta. Deu pensar, però 40.000 euros para mí, ¿qué es? Sí, bueno, pues si no son nada para ti, págalas. Págalas como el resto de los mortales. Des del 2007 que porta aquesta senyora les joies. I sobretot per no cuidar-les, perquè no les va guardar bé a una caixa forta, li van robar i, oh casualitat, van tornar a aparèixer les joies, però tampoc les ha portat a la botiga. Mira, hi ha gent de la que et sorprenen certes notícies, però
A mi de Paris Hilton no em sorprèn gens, en absolut. D'un altre diria, no em diguis, però d'ella, no. I després veiem Irina Shayk, la nòvia o la xicota, l'amant de Cristiano Ronaldo, molt de blanc. La núvia. Ja no es casarà. Es casarà, però durarà 3 mesos. 3 mesos. Sí, però és que a més jo crec que encara que no s'hagués vestit de núvia també duraria Escolta, 3 perdona'm, telediaris. aquest vestit que hem vist abans, que sembla Maciel en Eurovisió, això és per casar-se? Perquè li agafarà un cobriment de cor al mossèn. Sí. És una mica Madonna, Massa curta, per Si entres així a l'església, li pot agafar un cobriment de cor amb més d'un. Ara, ja et dic que jo no la veig en absolut casant-se amb el Ronaldo, amb el Cristiano Ronaldo, així que no crec que en el seu cas... Mira, Amela està tan concentrat. Imagineu-vos, Amela, com s'està preparant la teletúbia. Està molt enganxat, aquest home, està molt enganxat. Està amb l'Amela Channel fent competència. Està buscant a Irina Shayk. Està realitzant. És el control de realització d'Amela. Sí. Algú li ha dit que amb aquesta camisa no es pot venir a la tele, que això fa moaré? No va passar res. Ja l'estàs criticant. I després diuen que Messi, que no m'ho acabo de creure, perquè tot el que ve de l'Argentina, curiosament sempre són 3. Sempre són 3 models, les mateixes de sempre, perquè a més s'enganxen a tots els famosos. Diuen que Messi hauria tingut una conversa eròtica. Messenger. Amb aquesta senyoreta. Amb l'exnòvia d'un company, a més. Si aquesta segur que ha estat nòvia d'un company. Segur. Però és que a sobre aquesta dona té la barra de dir que li ha donat carbasses perquè ell vinga a burxar-la, enviar-li missatges... Mira, en el moment en què això ho filtra la noia, ja per dir per tota la credibilitat una altra vegada. Però a més, mira, l'altre dia feien unes altres declaracions que també arribaven de l'Argentina dient al senyor que li agraden rosses. Llavors, escolta, aquesta de rosa... Es diu Sabrina Ravelli i que no tingui sorpresa. Ravelli. Que no tingui Ravelli, no? Que no tingui Ravelli, que jo crec que no. Que sigui ella la que passa d'ell, no s'ho creu ningú. Per cert, que Leo Messi ha batut un rècord a Facebook perquè en un sol dia, en hores, ha aconseguit 7 milions d'amics o de seguidors. Quina barbaritat. Que el Charlie Sheen va aconseguir 1 milió en un dia i van dir que era un rècord mundial. Imagina't ara amb el Messi. Brutal. I subiendo. Doncs el dia que es posi Pinto, espera't. Pinto, espera't que recuperi, que si no... Espera't. Fort aplaudiment per la Marta Terriba, pel senyor Bayón i el llibre del Barça Real Madrid. Pinto serà el porter de la gran final de la Copa del Rei i segurament serà titular contra l'Almeria per anar escalfant, per anar preparant i per anar posant-se a to. Tenim el llibre Barça-Madrid, aconsegueix amb Mundo Deportivo el llibre Barça-Madrid Clàssics que fan història. Reviu tots els clàssics de la història amb aquest exclusiu llibre commemoratiu, els gols, les polèmiques, les victòries, l'èpica dels Barça-Madrid plasmats a les millors fotos dels seus protagonistes. A més, comprant el llibre participaràs en el sorteig de 2 entrades, 2 per la final de Copa. Aquí teniu el tiquet i tant de bo que tingueu sort i que siguin vostres aquestes 2 entrades que van més que buscades. Disponible en català i castellà a la venda al teu quiosc només a Mundo Deportivo, el patrocini de La Caixa. Mundo Deportivo, La Caixa, el Barça Madrid i la Teletúlia. Don Víctor Amela, Òscar Broc i Andrés Torres. Don Víctor, bienvenido. Òscar Broc, un plaer. Senyor Broc, molt nerviós també vostè. Encara li duren els nervis del partit del Shakhtar. Quina defensa, quins 5 brasilers. Tots jugarien al Barça, tots. Em vaig recordar tant del meu germà. Sí. És a dir, em van donar ganes de trucar-lo y decirle, bueno, ¿qué pasa? ¿On está la derrota que deia? Pero es que sufren muchísimo, porque yo hablo con ellos aquí. Son malalts. Siempre dicen que va a perder el Barça. Són malalts, sí. Y nunca pierde el Barça. No, jo crec que hi ha un virus que l'ha agafat Guardiola i que també l'ha agafat el David Broc. I no tira antídoto, que és un virus molt perillós, perquè de moment no hi ha vacuna ni hi ha res. L'altre dia el meu germà em deia, Guardiola sap el que diu. I jo pensava, mare de Déu, si sap el que diu, estem fora de la Champions, llavors. Yo que no sé nada de fútbol, ¿puedo decir una cosa? Diga. ¿No será que Guardiola habla para concienciar a sus jugadores de que se pongan las pilas? Pero que lo haga en el vestuario. Tiene usted toda la razón, señora Mela. Porque si lo dice ante las cámaras es más creíble, le creen más los jugadores. Una vez más, como hacía Cruyff, se utiliza la prensa para enviar un mensaje que puedes hacer llegar directamente a un señor que tienes a 2 metros. Yo me temo que es eso, ¿no? No, pero siempre, es histórico. Es eso, vale. Yo lo que me temo es que esto va dirigido a alguien y como no ha tenido narices de pillarlo... Doncs aleshores resultarà que si tinc un problema amb un col·laborador, en comptes de resoldre-ho personalment, el que faré és començar a esbombar coses i dient això s'acaba, ho veig molt malament, em veig més fora que dintre... Esa camisa de rayas... Esa camisa de rayas... Veig coses que no m'agraden... Por ejemplo, yo estaba... Y a veure si la gent interpreta. Por ejemplo, yo estaba trabajando allí porque estaba cerrando la contra del lunes. Ah, o sigui, tu estaves fent... No m'ho crec. Te lo prometo. La contra de dilluns. Te lo prometo. Per cert, que no és fer-te la pilota, però m'ha encantat, t'ho dic de debò, la contra d'avui amb Valentina. Valentina. Sensacional. Porque
tenemos una edad. Pero para mucha gente Valentina no es nadie, no existe. Mira la cara que ha puesto Rebeca. Però, escolta, que Valentina... Pero Valentina era un icono de nuestra niñez. Que està superactiva, té 81 anys. Mira. 81 anys. Con las gafitas aquellas que llevaba. ¿Dónde fue esto? Eso es en Madrid, cerca de Madrid, y ella tiene un jardín en el que arrastra sacos de abono de 20 kilos, però los arrastra ella, para abonar sus rododendros i sus... I no vull avançar al contingut perquè vull que llegiu la contra de Mela, però explica el secret de Locomotoro, que per cert no ha mort. Locomotoro, Paquito Cano, encara viu. I ens explica Valentina com s'ho feia per... Aquello, ¿tú te acuerdas que en el patio de colegio intentábamos hacerlo? Pero no podía ser, se ponía casi... Michael Jackson, ¿no? Se ponía paralelo. Era com Michael Jackson, però encara més al límit. Més encara? Gairebé tocava. Quasi paral·lel al terra, completament al terra i aixecat. Tocant amb el nas al terra directament. Quasi, i s'aixecava. Una pregunta, ens explica que Capitán tan viu, que Locomotoro viu, que el tio Aquiles va morir. Sí, a temps. Va morir. Y los hermanos Mala Sombra trabajan, no sé, por ahí sueltos. Pero entonces, ¿esto que hacía? ¿Era trampa? ¿Era un truco? Sí, está en la contra, pero que la leáis. Pero la contra. Que la leáis, está el truco ahí. La contra. Sí. ¿Lleva las gafas siempre puestas? Las tiene allí en su casa, las puso para la foto, no para la entrevista. I també vull felicitar el Víctor Amela i a la Roser, que ahir van presentar... Va ser... És paterrante. El tot Barcelona, ahir a la presentació del llibre Paraules d'amor. Sí, estuvo muy bien, porque la verdad la terraza de Sagardi, que es un restaurante que está ahí encima del puerto de Barcelona, es espectacular. I la terrassa és molt maca i a sobre es menja molt bé. Es menja molt bé, hi ha uns pinchos y nos sirvieron de todo y la verdad es que era muy bonito, era como estar en Hollywood. ¿Pero qué feia l'Espín? A l'Espín al llit, El Espín se presentó con su iPhone y nos hizo ahí unas grabaciones Buenísimo extrañas. porque Espín en medio, claro. Sí. Oye, no se va a poner, no se pierde una. Yo tengo una pregunta, ¿Espino se esposó en la cama o algo? No. ¿Y qué moreno estás, Amela? Te cortas el pelo y eres el hermano de Chiquillo. Ayer estem parlant de glamour, estem parlant de personalitats, estem parlant de personatges molt famosos, de molta premsa, molta expectació. Espín, ¿qué fa Espín? No, porque Espín es coautor del libro. Él está en el libro como uno de los autores y esta en realidad era una fiesta para homenajear a la gente que colaboró en el libro, que como mínimo regalarle un ejemplar, invitarle unas copitas y algo de picar, ¿no? Y es lo que hicimos. Coca-Cola para todos y algo de comer. I això sí que és un fotocol, i Víctor Amela també s'ha de dir que va col·laborar amb els mitjans de comunicació, no va fer com Justin Bieber. O sigui, aquí hi ha dues possibilitats. Aturar-se al fotocol o passar de llarg com una estrella, com Justin Bieber, i deixar la premsa penjada. Yo a favor de las fotos, a favor de la prensa. ¿Y fuiste puntual? Sí, puntualísimo. Doncs molt malament. Un autor ha d'arribar sempre, com a mínim, mitja hora tard. No que t'abuchean. No tengo corazón de autor. Y tienes que salir con una capucha puesta, es muy importante. Oye, ¿no has hablado de Thais Villas? ¿Quién? ¿Thais Villas? No sé, me ha parecido. Hay una chica que es el doble de Thais Villas. No, Thais Villas, que yo sepa, no vino. ¿No? Ah, pues acabo de ver una chica que es... Sí, s'assemblava, has dit una noia que igual se coló y no me enteré y nos hizo He visto una de refilón. Hubo marro en esta cama. Mira que vistas, mira. Bueno, hubo marro. Esto era una cama que patrocina una marca, Margarita Bonita se llama, que hacen camas eróticas que se mueven todo el rato y hacen cosas raras las camas. A mí no me hacen falta. Llévatela para casa. No, a mí no me hace falta. No, perquè a Mela un puede moverse. Li costa, però encara es belluga. Es para quien ya la puede moverse. Una ayudita siempre va bien. Y la cama te lo hace todo. Sí, pero claro, lo malo es si no llevas el compás de la cama. Claro, de hecho, hay un mando y puedes accionar, modular la velocidad. Pero no sale nada, ¿no? No sale nada por la... No sale ningún objeto, ¿no? Puedes salir... No, yo no vi nada extraño. Pues empezamos. Calor sofocante. De lo que habla hoy todo el mundo es del calor. Calor sofocante en algunos casos. Estamos a primeros de abril, el mes de las lluvias, pero lo que hemos encontrado en la calle es un sol de justicia. No es extraño ver las playas abarrotadas de primaverantes. On és la notícia? Ha dicho de primaverantes. Ha dicho primaverantes, que no es veraneante, es primaverantes. Lògicament, perquè... És un término nuevo. És la gent que estiueja, però a la primavera. Això no existia. A mi m'havien dit de tota la vida que això era el veranillo de Sant Martín i no l'apocalipsi com ens ven a Piqueras. Vull dir, perquè, no sé. No, el veranillo de Sant Martín no, es en noviembre. Es en noviembre. Esto ya es otra cosa, esto es un cachondeo. Aquí estáis confundiendo el veranillo de San Martín, el calorcillo del membrillo y los primaverantes. Hasta el 40 de mayo no te quites el sayo. Febrerillo el loco. El febrerillo loco. No, calor es de lo que habla todo el mundo. Calor sofocante.
piedras se derriten, se desploman los puentes. Se funden. Lo bien que le ha ido esta ola de calor a Piqueras. Sí, porque en un mes de lluvias, como diciendo, me cago en todo, tendría que estar lloviendo cada día. En abril, aguas mil. No, però és que a la Sexta s'estan encomanant i parlen de platges plenes i juraria que hi ha una persona. En País Vasco, Cantabria y Galicia hoy han superado los 30 grados. Allí no se cree la primavera que están teniendo. Tatiana Díaz, supongo que con este buen tiempo habéis aprovechado al máximo hoy la playa. Sobre todo por las tardes, Mamen, cuando la gente sale de trabajar y los niños del cole, se abarrotan las playas. Tened en cuenta que está a punto de anochecer y todavía hay personas como estas que están tomando los últimos rayos de sol. Todo el mundo que ha probado el agua nos dice que está mucho mejor que en verano. És probable que en Germain cregui que la platja està plena d'esperits, que nosaltres no podem controlar. És que és la playa d'ella. Segur, és la platja d'en Germain, perquè aquí hi ha una família de 4 persones i ningú més. No, és que la reportera és família d'en Germain. És clar, no el mateix. Que no són ni família, que ha agafat a la gent que hi havia a la platja, els ha picat tots. És la reportera. Pla tancat. Però, Rebeca, també et dic que tu vas a Donosti al mes de novembre a 5 sota 0 i trobes els mateixos 4 frics que també estan a la platja. Tot l'any. I a la Corunya? Home, i també diu que la gent està provant l'aigua i jo no veig a ningú banyant-se. Desde el 15 de octubre al 15 de junio son 4 freaks, los mismos. Sí. Y ya luego, a partir del 15 de junio, la gente normal. Pero que no puedes poner la palabra abarrotada con esa imagen. Però estan de sort els homes aquest estiu perquè hi ha un nou model de banyador, Amela, pren nota, perquè l'Espín segur que el comercialitza. Afavoreix molt bé la part del davant i del darrere. No todo lo que ven lo trae de casa. Este bañador tiene truco. Varios centímetros extra por delante y la revelación. También por detrás. Sí, suena casi como Wonder Bra y tiene el mismo efecto, pero en otras partes. Con rellenos como estos, sube el culo y coloca el paquete. Y por qué no, es la nueva tendencia este verano. Bien marcados y cuanto más cortitos, mejor. El problema será que te quedará como un garbanzo en remojo. Porque claro, hasta que se te seca eso... Claro, no, clar, és que a més queda l'aigua, l'espuma aquesta... Iniesta, que sembla molt ben dotat, de fet està fent servir aquest banyador. Ell se'l va comprar a Itàlia un any abans. Home, el que passa que et pugi el de davant sempre va bé. És a dir, perquè tenim unes edats ja que se'ns cau tot. Sí, però després si tu has de treure i veus la realitat, llavors és un engany. Almenys tu miras la mirada y dius, ostras, pues sí, estic bé. Y tiene que acompañarte el cuerpo. Imagínate, yo qué sé, un paquirrín aquí con este bañador. Ara, és fantàstic perquè aquest és l'informatiu de la Sexta Notícies. S'està escampant, senyor Amela, el virus de les notícies intrascendents completament. Acaben de connectar informatius de la Sexta, que donen lliçons al senyor Contreras del que és teleporqueria i el que no, una platja amb 4 friquis i un banyador... Con relleno. Un farcit. Però normalment sempre són així, aquests informatius. No, que sí, però que tant els de la Sexta, com els de 4, com els de Telecinco, com deia el senyor Amela fa molts mesos, són un contenidor magazine d'entreteniment. Entretenimiento, ya no... Entreteniment y sucesos. Claro, exacto. Y tú fíjate la reunión de la mañana, ¿no? Bueno, a ver, ¿quién va a hacer la grabación del calzoncillo? Va, tú, un equipo, un redactor. ¿Quién va a la playa? Una cámara. El que passa és que els de la Sexta li posa la seva salsa, però mai no seran piqueras. Piqueras con el body painting. En la pasarela de la moda de Buenos Aires, un desfile ha llamado especialmente la atención por combinar la lencería y el body painting. Modelos espectaculares que lo enseñan casi todo, sugerente ropa interior o ausencia por completo de tela en el caso de los cuerpos pintados. ¿Cómo sería ir en el metro y que la persona que va sentada a nuestro lado fuera desnuda sin darle la mayor importancia al asunto? Hiela en Nueva York, pero esta parisina de helarse nada. Ellos sí, helados se quedaron al verla tan fresca en el metro. Solo Ralph Lauren parece hacerla dudar. Primer, és una notícia molt antiga. Però quan dic molt antiga, té com a mínim una setmana. O dues. Jo diria que dues, que la recordo. Ara, amb l'accent piquera, ¿cómo se quedaría usted? Aleshores ja és un altre registre. Nadie puede vender mejor una chorrada como esta que Piqueras. Porque este corte, nadie imaginaria una persona desnuda. Però és que ahir Piqueras anava de Todo el mundo habla del calor sofocante, després el body painting i un bloc d'animals on sortien uns primats badallant, fumant, bevent còctels. Són els temes dels informatius de Piqueras. Ja sabem el que hi ha, sabem el que busquem i sempre ens ho dones. És a dir, animals, ties en pilotes i catastrofes naturals. Aquestes fotografies de neies en pilotes, que a més la model també se'l va fer... Això és Piqueras d'ahir, Piqueras d'ahir és això, És vídeos de primera de l'any 90. Claro, ayer dijeron, hay que subirlo en este informativo que parece que ha habido una bajadita. ¿Qué? Monos y culos. Ya está. Más antiguo que la tía desnuda. Monos y culos. O sigui, un mico o un primat badallant, fumant i prenent-se un còctel... Y unos culitos y ya subimos para arriba. Unos culitos
I la família en la playa, calor sofocante. Ja tienes la informació. De Furaco als micos de Frank de la Jungla hi ha molt, eh? Em sembla que ha de millorar una mica les notícies d'animals. Luego es, y luego los deportes J. Y ya está. O sea, que de Apocalipsis nada, el mundo va de maravilla, todo está bien. ¿Qué pasaría si los jugadores fueran en bolas? Abans d'entrar en Paqui les Coles, hi ha una bona reflexió perquè algú vol desenterrar Franco i el senyor Amela avui es qüestiona qui donaria aquesta notícia. Si la donaria Piqueras, si seria motiu d'un debat a Sálvame, seria un motiu de reportatge a Cuarto Milenio. Yo aconsejo que no los muevan esos huesos, porque ya me veo ahí todas las teles, me veo a Piqueras diciendo, pues eso, el fin del mundo, apocalipsis, porque se han movido los huesos. Seguramente Intereconomía descubriría que el cadáver está un poco momificado y por tanto hay que canonizarlo ya. Claro. Rápidamente. Ya está presto. Bueno, me imagino ataques de corazón a María Antonia Iglesias y a Arnulfo Pena en los debates de la Noria. Me imagino a Pocholo ya en todos los debates defendiendo al abuelo y a la Carmencita Martínez Bordiú viéndola todos los días en Hormigas Blancas. O sea, por favor, no toquéis los huesos de Franco. Están bien ahí. Montate un plató encima. Eso sí. Yo creo que un plató amb Angermen. Angermen. Amb Angermen. Flores, Focos, Jordi González, Angermen. Perquè Angermen veurà alhora Primo de Rivera, segur, apareix, en algun moment apareixerà. Por ahí. Carrero Blanco. El Carrero Blanco. Sí, Carrero Blanco vendrá de arriba. La Collares. Todos. La Collares también, serà muy bonito. Però compte Intereconomia no digui que el cadàver no és de Franco i ens digui que encara està viu i que tornarà. Compte, no ens digui això. Perquè... Yo creo que desaparecerían los huesos por el camino. Alguien traficaría con la calavera. No. Segons Amela, millor deixar-los com estan. I Paqui les Coles va sortir ahir a Sálvame i un cop més va formar l'espectacle. Un día que coincides con Paz Padilla y va y te da el parraque y te desmayas. Si conmigo no te desmayas, es que eres poco generosa, ¿eh? No, le va a dar. Pues si lo tienes que fingir, lo finges. Yo no me quedo sin desmayo. A ver, por favor, silencio. Lidia, silencio, Esto todos. es mucho más que Jorge, A ver, no puedo, yo me voy a mi Ella no es casa. mala. Esto es mucho más que no puedo más. Esto no lo aguanto. Y ahora, Paqui, ¿por qué no viene la ATF y me coge la constante? Escucha, pero ¿qué es lo que...? ¿Por qué no ¿Pero viene? qué es lo que te supone? A ver, ¿no te puede suceder esto? Pero lo que O no entonces, puede mira, vamos a ser hacer es una jugar cosa. con una enfermedad. Vale, no se esto sí puede que te jugar. entiendo. ¿Me entiendes? Lo demás me da igual. Y- Como cuando mi hermana dice que soy prostituta. Pues vale, pues mi armeja lo disfruta. Mira. No. Aquesta senyora que té una certa tendència al parraque, doncs està pel terra cada 2 per 3. I a més, jo crec que ella s'ho va prendre seriosament quan va dir tu no t'has desmayat todavía delante mío. I per això va començar a forçar tota aquesta situació fins caure. Però és mentida. Sí. Home. No, a veure... Jo crec que no, eh? Sí que ho és. El que passa que van dedicar 4 hores de programa a dilucidar si el desmai era veritat o no. Càmeres lentes, repeticions... És a dir, 4 Ens han hores de arribat a Sálvame dir per que saber si el Paz parraque... Padilla, que és infermera, diu que quan va veure el xungo que li havia donat i per l'aspecte ho va passar malament. Però ni el gol aquell del Sevilla, Real Madrid, s'ha repetit tant com el parraque de Paqui les Coles. Va ser com el dia després, unes repeticions constants i 4 hores de programa amb això. Lo de parraque, ¿lo habéis comprobado que existe la palabra? No, però com tothom accepta que el que té aquesta senyora és un parraque... La clave de todo es que tiene la mano agarrotada, que dices, a ver, y no puede hacer que tiene la mano agarrotada. I una altra cosa, vam tenir parraque de Lídia, imitació de parraque de Lídia. Primer anàlisi de les imatges inèdites del parraque. A ver, un momento, ¿tú crees que una persona en su sano juicio tiene el parraque y se puede dar con este picazo de la mesa? Una persona que ensaya un parraque, lo ensaya en un sitio que no haya peligro alrededor, pero si se cae, se da con esto. Es verdad, se mata. Y se puede quedar ahí. Por favor, subamos a Paqui de nuevo. No, Jorge. Por favor. Súbela. Que es que yo... ¡Súbela! Es que tiene... Mira, por favor. Pero mira. ¿Podemos ver las imágenes de nuevo? Paqui las Coles está sufriendo un ataque de ansiedad. Pero te puedes... Cállate ya, por favor, Lidia. Ahí la va pifiar Paqui les Coles perquè en un moment donat va dir sí, porque yo cuando me desmayé tú dijiste y dice la otra mira, cuando una persona se desmaya no oyes lo que dice el resto. Aquí només cal veure que Telecinco capta perfectament aquest moment. I és molt difícil que siguin tots els ràpids com per agafar el desmai. O sigui, que hi ha una certa previsió de desmai, és evident. Encara que sigui per la càmera que tenen punxada. Exacte, és que hi havia uns planos que dius, si no ha de passar alguna cosa, a què ve aquest plano dels caps des de dalt? Però fa molta gràcia que JJ jugui a donar-li credibilitat al desmai. és el seu paper. I la Lídia Lozano desesperada, però bueno, pero si esto no es creíble. Aviso, Real Academia Española, la palabra parraque no está en el diccionario. ¿Lo ves? No figura. No existe.
S'han inventat una, No, serà... Bueno, el año que viene ya estarà. Parraque. Claro, pues sí, se empieza a repetir. I també polígono, que el polígraf ara es diu polígono gràcies a aquesta noia. Està reinventant l'idioma espanyol. Sí, però després ve la recreació de les jugades com fan a Punto Pelota. Punto Pelota habitualment recrea les jugades polèmiques per saber si són fora de joc o no. Lidia Lozano reinventa el parraque. Que se va a hacer Lidia un parraque. Sí, hija, quítate los zapatos porque como te caiga de los zancos esos te vas a romper. Qué flaca. A ver, el parraque, venga. Venga, Zozo. Este va a ser un parraque chuminero. ¡Que no! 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 Diuen que a Andalusia es fa servir molt el terme parraque quan el cap es queda sense oxigen. O sigui que és una paraula que es fa servir comúment, tot i que la Real Academia no la recolli al diccionari. La Mairena también, va a tocar el parraque. Va a el parraque. Andalusia o Ubrique? Perquè hem de No, Ubrique al tanto perquè hi ha un pollastre Sí, estan emprenyats. Els d'Ubrique, deia Víctor Amela, si jo fos d'Ubrique no m'empiparia. Esclar, Víctor Amela no és d'Ubrique, però els d'Ubrique estan en peu de guerra. Sí, con todo este circo. Han fet una convocatòria fins i tot per dir que ells són d'Ubrique però que no són los catetos. No, és que crec que hi haurà una guerra civil. Sí, el dia 30 surten en manifestació. Manifestació. Pero están equivocándose. Yo creo que si entran en este juego se equivocan. El propio alcalde ha estat rajant de Paqui les coles i està convertint això en un assumpte El d'estat. alcalde está demostrando a la altura de quién está el alcalde. El alcalde está a la altura de Paqui las coles. Ubriqueños con acento però no catetos. Però no catetos. Fem un recull dels millors parraques de la història i hem de votar pel millor de la Teletúria. Malena, buenas noches, ¿cómo te encuentras? Regular, fastidiada. He estado incluso ingresada, que han descubierto que puede ser una bacteria. Jorge, no me agobies que me caigo, no te lo por favor, te lo pegas. Cuidado, cuidado, Cristina, cógemela. Bueno, que se cae. Carmele, ¿quieres decir algo? ¿Algo de qué? Pues algo que, a ver, para animar. Carmele, ¿quieres comentar? ¡Que no! ¡Que no! ¡Que no! Está siendo atendida por un médico de esta casa. Amor. Tú también es mentira, ¿no? Me siento muy mal, me ha dado un bajón de tensión, estoy muy mareada y tengo mal estómago. Nada, que me he caído antes de empezar el programa. Vaya, llévame ahí. Pero tú te crees que eso va a aguantar conmigo. ¡Ay, la madre que me trajo! Quin és el parraque més contundent? Per mi el millor, que no me l'heu posat, és el de Pepa Pajares, que és el que havia demanat. O sigui, jo crec que hi ha un abans i un després. Busqueu-me, sisplau. Gorka, ha creat escola. búscame, por favor, el parraque de Pepa Pajares, porque creo que este sí que és el bueno. Jo em quedo... Quina us creieu? Una només. Ah, que em cregui? Oh, esclar, alguna ha de ser creïble. És que no me'n crec cap. No em crec cap, però si haig d'escollir em quedo amb la Coles. Coles. Consuelo Alcalá. Consuelo Alcalá. Consuelo Alcalá porque fue de las primeras, pero tampoco me lo creo mucho. Tampoco te lo crees. Jo diria que Carmele perquè el soroll de la foca no el fas voler. És a dir, et surt si estàs molt fotut. No pot ser que sigui veritat. Es Consuelo porque llega hasta vomitar. Que vomito, que vomito. Sí, que vomito. I a més, mira de Raúl Deu, que té al costat a Santi Acosta, llavors... Y busca hueco para no hacerse daño. Busca hueco para no hacerse daño. O sea, buena. Aleshores, qui guanya, que ha perdut el compte? Consuelo Alcalá. Consuelo Alcalá. Equip de producció, no sé amb qui connectar. Olga Lanau, no hi és. O sigui, sí que hi és, però no... Ah, Gorka, ¿también te dedicas a esto tú? Sí, también. No, digo, a pequeñas compras. Sí. Lanau, Lanau. Parece la NASA. Es que está saliendo gente de debajo de las mesas. Lanau. Humbert. Veus? Respon al nom d'Humbert. Sembla l'estació Mir, té raó a Torres, Que va coixa. Ai, el Gorka s'ha caigut. Ha tingut un parraque. M'has de comprar, sisplau, per dilluns, unes ulleres com les de les hostesses de l'1, 2, 3. Ulleres rodones sense vidre pel comptable Andrés Torres. Em sembla de molt mala persona que acabes de veure que un col·laborador s'ha desmaiat i no has fet cas. Tractant-se de Gorka... És el mejor desmayo. No me'l crec, Perdona, pues és el mejor parraque, el mejor de largo. Sí, senyor. Gorka.
Una cosa, i si és de veritat? I si s'ha desmaiat de veritat? Potser estem aquí aplaudint-lo, no? Doncs si és de veritat, mira... No passa res, no? No s'aixecarà. Hay tanta gente en la productora. Mira, està llena. Anem a Gran Reserva. Té una bona audiència, però atenció, perquè això és com el Barça, que abans guanyava de 5 i ara només d'un. Bueno. Segons Guardiola. Pero estamos más dentro que fuera aquí. Sí, però 18% per Gran Reserva, però gairebé un 16% pel reencuentro. Què està passant? Nada, el partido de vuelta, que será el jueves que viene, lo ganaremos tranquilamente. Home, també hem de dir que l'episodi d'ahir és el pitjor d'aquesta temporada. Gustavo lo salva. I també... Mira, això és un parraque. Olé! Aquest sí que és un gran parraque. O sigui, si hi ha un parraque creïble 100% és el de Pepa Pajares. A més a I més- juraria que tothom imita Pepa Pajares. Sí, señor, y con sentadilla incluida. Porque hace una sentadilla, cuando está cerca del suelo es cuando se desmaya. Es la madre de todos los parraques. Sí, ahí está, ahí empezó Toni todo. Cantó, el senyor de esto. I hi havia un altre, perquè recordo que Pepa Pajares, Consuelo Ah, Alcalá... Había Sí, otro señor. en el césped. En un jardín, en un en un jardín. No en la tierra. en el Hi ha césped. més d'un parraque, llavors. Sí, busqueu-me més desmais que n'hi ha més. Aramis. Aramis també. Queremos todos. Que va fer el parraque progressiu, sí. Busqueu-me el parraque d'Aramis. Sí. Però Don Vicente encara no sap qui és el culpable, qui vol assassinar-lo. Ella es pensa que és Gustavo i li envia una amenaça a Gustavo, però evidentment Gustavo no és tan intel·ligent com per manipular-li el cotxe. Però ella es pensa que és Gustavo, encara no sabem qui és. Una mujer, seguramente, ¿no? Pero también sospecha de la nuera. Home, ahir Sí. Sara, que és la seva jove, el va deixar gairebé sense paraules. Ya sé que no le pongo las cosas fáciles a la gente. Y ya estamos acostumbrados a que sea así. Pero eso no significa que yo quisiese. No, claro que no. ¿Quién estaba pensando eso? Además, ¿quién en su sano juicio iba a intentar acabar con un hombre enfermo como usted si la naturaleza está a punto de hacerlo? La naturaleza está a punto de hacerlo. Le quedan 2 telediaris. Dos cafès. Sí. És això, Aquesta nora és perillosa, Se li està tornant i compta perquè canvia unes pastilles d'Emma i Emma és possible que tingui un avortament per culpa del canvi de pastilles perquè ella vol tota l'herència pel seu fill, no pel fill d'Emma. Ara no m'estranya perquè Don Vicente també la puteja bastant, Home, Don Vicente la té atemoritzada. Sí, però la pobra Emma no ha fet res perquè li canviï les pastilles i la intoxiqui, No, pobra. però sí, perquè ella el que vol és l'herència. Sí, però vull dir que la Emma és bona tia. Ja, però la nora, la jove aquesta... I ha tornat el millor gust, que ja li diu a Clark Kent, vigila i no et passis. ¿Y eso? ¿Qué pasa? ¿Que yo me pongo a comer verduras todo el día para apoyarte y tú te hartas a chocolatinas en la oficina? Gustavo, por favor, que esto debe ser cosa de Manu. ¿Y por qué te trae una chocolatina? Por una tontería, porque ayer llegué protestando porque me había puesto a régimen la Y te matrona. regalo una chocolatina. Gus, por favor, no me digas que estás celoso. ¿De quién? ¿Del secretario? Estás poniendo en peligro la vida de mi hijo, además de molestar a mi mujer, y no me gusta ninguna de las dos cosas. ¿Está claro? Sí, pero... Si Emma tiene un capricho, soy yo el encargado de complacerla, que para eso soy mi mujer. Tú te limitas a tus tareas de secretario. ¿Entendido? Sí, claro, yo... Espero que te haya quedado claro, porque la próxima vez que metas la pata te vas a ver en la puta calle. Fantàstic, el millor gust, m'encanta. Ha tornat, li ha costat 3 capítols, però ja el tenim de tornada. El que passa que aquest noi és tonto. És a dir, a veure... No, jo crec que es fa el tonto, No, es fa el tonto, però... Aquest nen és molt llest. Sí, no, a veure, ell vol escalar posicions, és ambiciós i sap que amb Emma ho tindrà, però el que no sap és I a que més a Gustavo... més veurem la cara dolenta d'aquest nen. Sí, però el que passa que la cara Gustavo no està ho sé, boig, no? la cara no ho sé, però si no vigila acabarà perdent algun membre important. ¿Qué está pasando? Nada, ¿por qué? ¿Cómo que nada? La bodega están todos los operarios parados. Ni idea, a mí no me han dicho nada. Ni idea, a mí no me han dicho nada. Entonces, ¿para qué coño estás aquí? Perdona, Manuel, mira, a partir de ahora vamos a hacer un trato. Te vas a enterar de todo lo que pasa aquí y me lo vas a venir a contar. Pero si quieres seguir teniendo los huevos entre las piernas. Me gusta total aquesta frase, Si quieres seguir teniendo la po entre las Está piernas. empezando a ver frases lapidarias como en aquella serie que nos gustaba, ¿cuál era? La de los toreros. Sí. Herederos. Herederos. A ver, profusión de frases herederos. No, es que la 1 es una cantera de lapidarias. Es impresionante. Si Spartacus fuera en la 1, no, Oliar se muere. Pero bueno. Si Spartacus fuera en la 1, yo creo que al señor Oliar y a la señora le damos 5. Al señor, la señora encantada. Al señor Oliar y a la señora, supongo que una frase como la que le dice la nueva a Emilio Gutiérrez Cava no habría que decírsela, ¿no? No. El que pasa que a Gustavo... Segur que la dona le dice, Alberto, vigila con gran Yo reserva. propongo que los guionistas de Cuéntame la temporada que viene metan frases de Spartacus. Ah, mira, sí. No, però Gustavo té aquest front obert i també té un altre, que és amb Núria Sensi, que és Que se l'ha aquesta fet. noia que ara ja se l'ha fet. És Se a l'ha dir, fet. primer episodi la rebutja, segon episodi ella el rebutja amb ell i ara ja se la fa. Però se la fa perquè tot depèn de la denominació d'origen. És a dir, aquesta noia és la filla de l'home que dona la denominació d'origen a les Por interés te quiero Andrés. Exacte.
És a dir, que l'imperi Cortázar depèn de com actuï al llit. Però un moment, aquesta noia no li havia dit al capítol passat apestes? Sí, però és que aquesta noia hi ha una atracció. No, li va dir hasta que no te cambies de colonia. Pero le regala una colonia nova. Pero a ver una cosa, corre el riesgo de que no le haya gustado en la cama y denominación de origen tampoco. És que hi ha molta pressió per Gustavo. És que no és la cama, és en les vinyes. Por eso, És que darrerament tot es fa sempre al camp. Han cancelado la inspección de nuestra bodega. ¿Has tenido algo que ver tú? Te dije que no se juega conmigo, Gustavo. Hija de puta, vas a hablar con tu padre, ¿me oyes? Vas a hablar con ella, conseguir que vengan a hacer una inspección. ¿O qué? Todavía no te has enterado de quién manda aquí, ¿verdad? Toma, ¿Qué es esto? una colonia nueva. Te la pones dentro de una hora cuando vengas a verme. Tienes que conseguir que haga la inspección a los Cortázar. ¿Y tú qué vas a hacer por mí si lo consigo? ¿Qué quieres que haga? Ya lo sabes. Vale. Pero convence a tu padre. No te preocupes por nada. M'agrada aquesta escena, però per què tot passa a les vinyes? El cotxe del vell es queda aturat allà enmig de les vinyes. Sí, és tota la mateixa Aquests dos vinya. practican sexe també a les vinyes. Porque es denominación de origen. Ya, pero no hay otro sitio para accidentarse o para tener relaciones. Yo he oído hablar de la agricultura biodinámica y es que si haces ciertos actos mágicos en una viña, puedes hacer que la viña dé más frutos. Pero que este puede ser un la acto. denominación de origen depende de Gustavo. Por un clavo se va a quedar en vino de mesa. És que Bueno, És molta pressió, És molta pressió, perquè a més Núria Sensi no és qualsevol. Però veus, aquestes mateixes vinyes, qualsevol dia obrirà un ull aquí, Gutiérrez Cava, i veurà gust. Ahí dándole. Passarà per sobre el cotxe mentre estan enmig de l'acte. Sí, una altra possibilitat és que els atropell. I és que a més es senten les pedres al terra clavant-se a l'esquena del pobre Gust. Sí, però justament en aquell cantó hi ha una miqueta de palla, has vist? El terra? Estan més còmodes, però igualment deu rascar, I tant que rasca. Fa molt de mal, això. Vosaltres voteu, aleshores, per atropellament de Gutiérrez Cava. Jo sí. El tractor ahí en medio. La vinya. Falta un parto en la vinya. El que passa que això segueix, perquè vaig veure l'abans del proper episodi i Núria Sensi encara demana més de Gust. Sembla que Gust està atrapat en una espiral ara mateix. I ara sí que no fa pudor ni fa res. No, perquè li ha canviat la colònia. Està jugant perquè se la pot carregar a la primera de canvi. Si li canvia la colònia és perquè també fotia pudor, és a dir, no és cap cosa que s'inventés ella. Sí, doncs dutxa't, li regales sabó i no una colònia. És un Una molt bona audiència per Gran Reserva, tot i que per mi la millor sèrie, amb diferència de la U, és Soy tu dueña. Juraria que hi ha algú que necessita un aparell, un audífons, que parlen molt alt. ¡Apúrese! ¡Que tenemos que llegar antes de que se la lleven! Por favor, Sonia, dice que no nos movamos de aquí. ¡Ay, Virgen Santa! ¡A mi niña se la llevan como si fuera una delincuente! Ya salió para Pachuca. ¡Ay, Virgencita de Guadalupe! ¡Cálmate! ¡Papá! Oye, ¡Papá! Pero es imposible hacer la siesta con esta serie. Chiquito, es imposible. Es que aquí la lleva. ¿Sabes por qué tú te llamas así? És la versió travestida de Chiquito. És possible que en aquestes novel·les porten uns audífons que els hi diuen el que hem de dir. Pot ser que ho tinguin molt alt i no oyen bien i estiguin cridant. És probable que l'apuntador cridi molt. No cridi, però que parli molt i que la senyora s'atabali i hagi de cridar més. Con la peluca de la otra le tapa el audífono. Què pensa que és això? I ahir ens van oferir un tema musical molt treballat, sobretot perquè la lletra és molt intensa i molt variada. Lo balearon, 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 lo balearon. Per 25 pessetes, possibles títols d'aquest tema. No baliaron. Vale. Sí, no ho sé, no ho tinc tan clar, Però què diu? Baliaron? Lo balearon. Lo vale. Crec que és lo balearon. És que també... lo balas. Una balacera. Jo pensava que és lo bailaron, però s'han equivocado. És que mira que ho repeteix cops, jo tampoc ho havia entès. Jo juraria que és lo balearon. Sí, lo balearon. Una balacera y lo balearon. Le dispararon balas. A lo mejor es simetría y por eso es balear, de balear. Oye, pues la suerte que nos lo han repetido 20 veces. Y así no nos queda claro. Tan difícil és fer una estrofa, és a dir, Sí,
No, ja l'han fet, ja l'han fet. Hay que pedir a alguien que lo transcriba y poner subtítulos. Lo balearon. Le ha faltado el pum-pum. I a mi m'agrada la poseïda. A ver. Està tan ben aconseguit l'efecte de somni, perquè no sé si ho heu interpretat. Sí, però a mi me recuerda a James Bond 007. És quan comença James Bond que surt disparant. I a mi ella me recuerda a Nadiuska. Doncs a mi a la Veneno. Sí, és la Veneno fent el crit de foca. I per què no han posat Lo Balearon després com a música? És la banda sonora, no? És que la banda sonora d'aquest episodi és Lo Balearon. A mí me recuerda a Cher. També. A Michelle Adurca. I a mi a Thalia. No, Veneno, ara que té 30 quilos menys, és això. Aquest aire dimoni és molt bo a les 4 de la tarda o a les 5. ¿Qué sabes sobre la vida de José Miguel Montesinos? Pues fíjese que a mí me chocan los chismes. ¿Qué te pasa, iluminada? ¿Por qué me hablas de este modo? ¿Yo? No, yo. No, pues por nada. Con permisito, señorita. Si no lo sé por ti, lo sabré por otro lado. Tengo un doble muy bueno. A ver. Ai, Angie, vigila que darrerament estàs molt fluixa. La que se avecina, la mujer del pelo po. Sí. La mujer del pelo po. La que se parece a ella, dices. Sí, Macarena. Aquí al programa. Macarena. Yo no sé de qué hablas. Sí, Macarena Gómez. Sí. Macarena Gómez. ¿Sí o no? No. No balearon. No és ni doble ni molt bo. Mira què et Però dic. és boníssim. O sigui, no arriba ni a doble. Déjalo, jefa, és muy Deixa-ho bueno. Jo el que veig és una... L'Angie està perdent No, molt pero de sí, temps. pero sí, Ara t'ho dic de debò. Si ella se ríe sola y le hace I gracia. riu sola, i això ho fa sovint. Pues déjala. Sí, el pitjor és que parli Creu sola. que ha fet una gràcia. ¿Ves, Pirito? No, déjala. Te piensas que está sola, pero no lo está. No, hombre, es que, sí. oye, aquí hay mucha gente que se está riendo ahora. Sí. No los ves, el pero público. está lleno. El que sí que jo crec que sí que és la Veneno. És a dir, Los és una espíritus? versió una mica més refinada de la Veneno. Però amb el mateix adeu de es foca. igual. No. Los ojos que Igual, pone, ¿cómo que no lo compráis? Igual. No. Igual. Mira. Ah, desmais. M'han dit que ja tenim més desmais per saber si el parraque és el millor o no, el de Paqui la Coles. Parece que todos los habitantes del planeta han perdido el conocimiento al mismo tiempo. Lo único que sabemos con certeza es que toda la población del planeta parece haber perdido el conocimiento en el mismo instante. Confirmamos que la pérdida de conocimiento ha sido un fenómeno mundial. Aquest d'Aramis Fuster passa al segon lloc. És la seqüència del barco de l'altra setmana. Exacte. Que estaven tots caient un Tots darrere caient, l'altre. efecte mariposa. Nos gusta. I si els guionistes de Flash Forward van veure Pepa Pajares i van dir, hòstia, Mira. podem treure una sèrie d'això? Sí, Podria ser, eh? No descartis. Com nosaltres veiem sempre... Ah, de seguida el reencuentro, perquè Jordi González primer ha perdut un sopar, li haurà de pagar un sopar a Chiqui a París. I a París. És a dir, se l'ha d'endur de viatge a París. Sí. Bueno, bàsicament perquè Se Jordi l'ha d'endur González... dins la maleta. Sí, dins la maleta, clar, sí, sense pagar. Ara que et deixen portar dos, Espanet. Ell va apostar que Jorge no mullava la casa. I Chiqui li va dir que I ha sí. mullat, I Jorge ha mullat. Doncs en un minut el reencuentro, però abans, segona cuina, de Paquita Tomàs. Hombre. El nostre son que diu... A càmera lenta. És enfitosa, perquè això sí que... Que ho xoqui perquè li he dit ja en els carats, se sembla la simposició de Blamil dies a les nostres nits o la salat en aquesta, o sigui, per exemple, per no hem de comprar serguilletes. A lo que anem, I malament que aquest te mos diu un Òscar que està enllà, ret.
T'haig de dir que el David Broch tenia raó, que a l'Antida, Paquita Tomàs s'entén una mica millor. S'entén una... Sí, una mica millor, saps com s'entendria millor? A l'Antida i marxa enrere. Però parece... Home, és que posa molt difícil. Primer, Paquita Tomàs, normal. Després, Paquita Tomàs, marxa enrere. Ara, Paquita Tomàs a l'Antida. És que quan demanes a l'Antida... I marxa enrere, ja veuràs com ho entén. No, però sí que és veritat, perquè ella a la vida real sí que li fot la cinquena marxa i va tota pastilla. Però si la pares una mica, sí que entens una mica el que diu. Jo ho he trobat molt més frustrant, perquè dic, entenc cada paraula, sé el que diu, però no sé el significat, perquè jo crec que parla un altre idioma. Són paraules diferents. Que jo no entenia ni les paraules. Jo a l'antic no entenc res. No, agafes el concepte, és a dir, saps més o menys què està fent, més o menys. Quan no li fots la càmera lenta no entens res del que està fent. La balearon. Sí que la balearon, sí. Després hi ha un altre programa que es diu Web, com anam? On surten imatges curioses. Se llama así? Sí, Web, com anam? Surten els... Web! Sportaco. Aqui só negaram com um tentativo. Alçado na truja quando? São 30 horas. Fora d'aquestes 30 horas, se o prenen, no té res que fer. Ja està tot fet. Seja violat. Té per triar de 30 o 40 truges. No, nosaltres no mos toca tant. Sportacus és una escena molt pujada de to que m'ha hagut de censurar convenientment. M'encanta l'Sportacus, eh? Sí, Sportacus. Web, ¿cómo andan? Pero me parecía que decía que están 30 horas enganchados. Sí, 30 horas? Per això és Sportacus. Que és Sportacus, claro, estan ahí... Quina mala idea posar la cara de Peggy just als genitals del... El que passa que el que monta jo crec que queda una mica... Li queda massa alt, l'altre porc, Tu creus? Home, jo crec que no arriba, eh? No està... Jo crec que té molt llarga. Dos machos. Això pot ser que li surti. Pero se mueve bien, ¿eh? Són mascle i femella? És a dir, ho tenim clar, això? Esto que és un robado o un montón són porcs gay? Esto es un robado pactado. Però per acabar el tema de cuina, perquè m'agafa el toro, Mas i Vir, que és el meu espai predilecte, l'altre dia, caballas con fideos. Caballas con fideos. Sí, o plato frío con lo caliente, todo junto. Avui també hi ha una mena de cuina de fusió. Endavant. Por un lado he puesto aquí el apio rallado. Aquí tenemos, como os he dicho, cangrejo. Piña que puede ser, yo en este caso la he puesto natural, pero si no encontráis piña natural, pues usáis piña de bote. Y le voy a añadir unas nueces picadas también. La salsa que es, básicamente es una mayonesa, pero la vamos a hacer mucho más ligera. Le vamos a añadir una buena porción de mostaza para que tenga sabor y le voy a poner también unas gotitas de zumo de naranja para darle más sabor. Y le voy a añadir este yogur. Yogur natural que de esta manera la vamos a hacer mucho más ligera. Apio, cangrejo, piña, nueces, mayonesa, mostaza, yogur i zumo de naranja. Tot alhora. El pitjor és que es cachondeja, diu, vamos a hacer-la más ligera. Li fot 4 quilos de... No li ha fotut una escopilla? Això és un laxant. Tu prens i al minut tu estàs al lavabo traient tot. La salmonela és de llibre. No té gasos de menjar-se la primera cullerada a ella. Vinga, No, jo estic segur. Cobra l'armari i diu, ¿qué tenemos hoy? Venga, todo lo que hay aquí, venga, pa'l bote. Ya está. ¿Qué hay? Yogur, mostaza, mayonesa, apio y nueces. Y espera, porque no hay otras cosas. Si Que no pega el imagínate. yogur en la mostaza, creo, ¿eh? No sé. No, pero es que no pega nunca No pega nada. nada. A lo mejor luego está sabroso, pero de entrada pegar pega poco. Pues adelante, cocina. Aquí tenemos ahora la merluza, que la he colocado ya en el Pirex. ¿Y ahora qué le voy a poner? Pues le voy a poner las algas. Que me vienen las algas. Hoy estofado de pollo con plátano. Ya veréis qué cosa más deliciosa. Un chorrito de agua y lo vamos a meter 10 minutos en el microondas. Vamos a hacer un atún con aceitunas que va a estar de morirse de bueno. ¿Cómo nos ha quedado la cocina? La cocina nos ha quedado perfecta y si no que le pregunten a Georgina, que ya lo ha probado, que no se ha podido resistir. Esto es una corona de queso fabulosa. Un poquito de mermelada que le hemos añadido una pizca de agua para que esté más líquida. Mirad qué cosa más deliciosa. Fijaos qué pinta se nos va a quedar este pudín de Navidad. Extendiendo este chocolate, que le hubiera faltado un pelín más, pero bueno, vosotros os hacéis a la idea. Molt malament. A mi m'agraden aquests plats, perquè són cuina imaginativa. A veure, jo he vist coses a callejeros més comestibles. A més, té la mania de fotre-li aigua a tot. A tot. Sí. Para que hierva el microondas. I són tot plats com molt gruixuts. Sempre porten crema de no sé què, però sempre hi ha crema. A més, sempre li posa poti-poti de tot. Son pastetas, no es crema, son pastetas, Es verdad, engrudos. como cuando somos pequeños que nos gusta Fer mezclarlo todo, pastetas, pues és això, és engrudo. Jo avui em penso fer iogurt amb pinya,
pinya amb maionesa i a veure què passa, tu. No m'invites a comer, ¿eh? Ara, el fin de semana, no, que estaràs en el Y que vaya con fideos, que es el mío predilecto. Esto sí que es la cocina del infierno. Que no, que no, que segur que, home, que té un sentit. El que passa és que t'ho expliquen així i, a més, la pobra senyora també s'ha de dir que té una cuina molt petita. I poco tiempo. Poco tiempo, no hay campana extractora, no hay nada, pobre mujer. No la vulguis defendre, que no et comprem la moto. Encara traurà un llibre de receptes, ja veuràs tu. Mira cuántos platos ha hecho ya. Eso lo hace Antonio Iglesias para no leer la fritanga, luego cuando salga. Venga, rapidito. Tenim nova parella, Tamara Gorro i Oliver. No. Tamara Gorro, que per cert, alguna cosa s'ha fet al nas. Juraria que van posar unes imatges retro i el nas el tenia diferent. Sí, s'ha operat claríssimament la cara. Abans tenia un cantó del nas més petit, semblava, era el nas de Belén Esteban actual. Un als forats més petit i l'altre més gran. Ara, aquesta noia, teòricament, és la xicota d'un jugador de futbol del Real Madrid. Tamara Gorro. Tamara, sí. Sí, surt amb un futbolista. Ara no recordo el nom, però surt amb un futbolista. Aleshores, aquesta senyora, tu creus que ha de sortir amb... no? Amb un realista. No li diu res? Home, hi té feina per enemigos íntimos. Però le tendrá que decir, chata, ¿qué haces ahí? Sí, però jo dic, em poso la pell del jugador del Real Madrid, que veu que el seu company surt amb Irina, l'altre amb Sara Carbonero, i tu surts amb Tamara Gorro. Qui és Tamara Gorro? Bé, la noia que surt al reencuentro, amb tots els respectes, però amb Oliver, no? Sí, aviam, tens tota la raó. El que passa que aquesta noia li hauran dit... Què és Garay? Garay. No ho sé. A aquesta noia li deuen haver dit entres al reencuentro i, a més, així, d'aquesta manera, donem vidilla a enemigos íntimos i no s'haurà pogut anar. Sí, es retroalimenta un programa amb l'altre. Però, a més, aquesta parella no se l'empassa ningú. Ells mateixos van dir que no volien res. L'ideal hagués estat que entrés Rafa Mora, però avui surt a la caja de Lux i no pot ser, però hagués estat perfecte. De la mateixa manera que amb Xari havien d'haver fotut el Feroz. És que hi ha un problema de càsting aquí. Hi ha un problema de càsting i de normes també, perquè, lògicament, Sarai ha hagut de marxar perquè Prager ho va fer abans. Yo lo siento mucho, pero debes abandonar el reencuentro ahora mismo. Y yo sé que lo último que querrías ahora es separarte de Jorge, pero las reglas son las reglas. Te veo en un rato en plató. Y no estaré solo, Sarai. Por favor. Me acompañará Gerardo. Qué cruel. Qué guay. Qué ilusión, ¿verdad? Estoy emocionada y todo. Sarai, Y no me puedo despedir de mis compañeros. luego lo harás desde aquí. De sus compañeros volia dir de Jorge, amb el que tinc. El único, que lo estoy viendo cada día más marianico y corto. Pero yo os pregunté, ¿no echarán a esta chica? Y me dijisteis, no. No, perdona, yo dije que ayer estábamos pendientes si la echaban o no. Ah, bueno. És que, a veure, si no la fotien a fora, perdona, Rebeca, hi havia un greuge comparatiu molt greu. Aleshores, tu pots entrar amb qualsevol parella que no t'agradi, colles, perquè la facin fora o perquè ella marxi i acabes amb un altre personatge. Això seria falsejar el concurs. Crearien un precedent. Sí, però jo crec que la treuen d'alguna manera perquè doni vidilla a plató, perquè si no hi ha plató hauria estat mort. Però no és que doni vidilla o no, és que hi ha unes normes i, evidentment, sabíem positivament que aquesta noia sortia. Una cosa és que tu entris a Gran Hermano i després sorgeixin o no alguns marros o feelings, però si tu entres directament amb una persona i és la teva parella, aleshores, si te la pots canviar sempre que vulguis, això serà etern. Saltar-se aquesta norma hauria estat escandalós i no s'ho poden permetre. És una pena perquè ara Sarai està liada amb Jorge i haurien tingut sexe, però bueno, Jorge té diverses dones a la seva disposició que sempre pot Sí, bueno, però en la ducha... Serà maco veure ara com s'enrotlla amb unes altres. A veure què passa. Sí, pero yo creo que aquí había feeling. ¿Entró que Sarai? Ahora no. Venga, que voy. No, Venga, que voy. Sí, que voy. Que no, que te calles. Ahora tengo que pasar por mis manos primero. Te vas a tocar, ¿eh? No, idiota. Estoy más nervioso. Estoy nervioso yo. ¿No? Relájate y disfruta. Es bueno con equipo. Te voy a presentar. Como sea. Lo que quieras que me llame. Jo ara m'estic imaginant aquell senyor secretari de Leandro de Borbón molt atent a les imatges. Gravant, fins i tot. Jo el veig gravant. I aquell altre senyor estilista, el que semblava l'home del temps de City TV? Sí, Nacho Montes. Nacho Montes, també molt interessat. Els veig programant el DVD per gravar. Sí. Bueno, Desempañando la pantalla a ver si se ve mejor. Per Jorge arribem a apostar per allà, bet and win i ens forrem. És a dir, perquè ningú donava un duro, perquè aquest noi es liés amb algú i ha estat el primer que ha tingut sexe a la casa. Sarai diu que les relacions han estat molt satisfactòries, més del que s'ha imaginat. És que aquest noi alguna cosa tindrà, perquè estan totes.
la pobra Sarai ve de Gerardo, eh? Sí, o sigui, també és qualsevol veritat. cosa és molt satisfactori. Anava molt calenta ella i anava per ella. El tenia ja entre ui, ui. I quan li diu és bueno el conejito i l'altre està baixant a... Vergonya aliena territori. màxima. És a dir, però, per cert, Prager va salvar el plató, per mi. Sí. És que d'entrada Prager va fer embogir el pobre Jordi González. ¿Entendéis por qué a veces le rompo carpetas en la cabeza a este hombre? No, Jordi. Hoy no lo voy a hacer. Hoy no lo voy a hacer. No, tú me rompes carpetas y me cortas un razonamiento y una opinión. Si vas a estar de esa manera, yo me callo. Pero no tengo tío, nada más que decir. O sea, tú ¿tú tienes que crees voy a quedarme callado respetar a cuando un estás invitado? insultando el trabajo de mis compañeros de cadena? He dicho que se acabó el circo conmigo. Tengo ese derecho. Y hay programas limpios, como Sé lo que hicisteis o Tonterías las justas, que son mucho más serios para mí. Entonces, me encantan esos programas. A ver, silencio, por favor. Y no se acaba el ¡Silencio! No se acaba el... ¡Basta! Ah, que es a mí. Creía que a todos. ¡Silencio! Vale. ¿No se ha enterado que te estaba diciendo que callas la boca de una vez por Yo creo todas? que este chico está acostumbrado a que sus padres le han gritado mucho de pequeño y entonces el tío no le afecta. Y puede hablar Ho té com assumit. pese a que el otro está gritando. Però jo no sé, és a mi. Jo no sé com la gent encara se'l pren seriosament, perquè és un home que si te'l prens de debò et treu de polleguera. Sí, però que provoca i li agrada i sap com fer-ho. Perquè el que deia era que tota la gent dels canals, de tots els programes de Telecinco que el criticaven eren gentuza. Vale, d'acord, és com per dir-li, escolta, xato, et calles la boca, però per posar-se així té aquest poder de treure de les caselles a tothom. No, i no pensa trepitjar, segons ell, espera't, cap plató. En esos programas que para mí son basura y en los cuales yo he participado en un circo que me parece asqueroso y repugnante, en la vida puedes evolucionar, quedarte en la basura o salir de ella. Pero en esos programas habrá gente profesional, con dignidad, detrás de las cámaras y dentro de las cámaras. En estos programas. Es tu opinión, pero yo tengo una opinión. No, ¿qué coño mi opinión? No, hay gente... No. Estoy hablando de los programas satélite que se aprovechan de Gran Hermano y que lo único que hacen es hacer muñecos rotos. Los programas hacen muñecos de esta rotos. cadena, por lo menos, se inventan, están llevados por profesionales. Se inventan información. Qué bueno. No, consigue arrastrar a Jordi a un debate en el que yo creo que no debería entrar. Sí, però aviam, el debat és el següent. Aquest senyor, per abandonar el concurs, s'ha de pagar molts diners. Que sí. I diu que no vol anar als platós. Com treure els diners per pagar això? No, i espera't, encara que li paguin 50 milions d'euros. No, o sea, es imposible, inviable, que me ofrezcan 50 millones de euros que yo no iría a un programa. Se verá, ¿no? 1.500. No hay precio para comprar la dignidad de una persona y la manera de ser. Y chapopo, y ya está. Por favor. Apunta la frase. Sí, no hay... Que lo verás seguramente por 300 euros. No hay precio para comprar la dignidad. Sí, pone 375, va. No, 200. Bueno, és molt bo, Prager, donant lliçons de moral televisiva i de com s'ha de comportar la gent. Sí, però que ell ho fa bé, fa el seu paper de provocador. El que deia Víctor Amela, amb raó, és que un presentador, un moderador, no ha d'entrar amb aquest diàleg perquè no té res a guanyar. Sobretot amb el personatge, que ja el coneixes i saps que va allò. Y esto lo pagará Sopena el sábado. El cabreo que lleva. Alguien tendrá que gritarle Jordi el sábado i va ser a Sopena. I serà Sopena. Però qui crida de debò és Natàlia, que també es torna histèrica de tant en tant. Porque he dicho que como yo le arreglo ya. Porque yo soy la primera que acepto la puta broma, ¿me entiendes? Pero venga, tranquila. Perdona, que ya se ha quedado todo, Natalia. ¡Gilipollas! No, tampoco, venga. ¡Y tú, gilipollas! No, venga, tampoco. Vale, que no es para poner... No soy ninguna falsa ni ninguna hipócrita, Marta. Relájate, que no estoy haciendo un circo. Que te viene mal. Que soy de verdad. Que te viene que no mal. es puto circo. Por favor, Natalia, relájate, por favor, ¿vale? Que me diga la hija de puta esa de la planta de que yo soy una vaga. ¿Yo qué culpa tengo de estas malas? ¡Gilipollas! ¡Y tú, gilipollas! Aquesta senyora té un futur a Soy tu dueña. Sí. Que encaixa perfectament. Aquí passa una cosa, ha entrat Iván Madrazo a la casa i ha convertit una casa morta en un infern per tothom. És a dir, ha traumatitzat a mitja casa. I això és un punt al seu favor. Sí. Evidentment, és un gran fitxatge perquè és un personatge que li ha donat moltíssim interès a la casa gràcies a unes putades que fa molt radicals. Òscar, d'entrada ha aconseguit que embogeixi aquesta noia. Sí? Que parecía Aquesta noia tranquila. ha aconseguit que Prager se'n vagi perquè Prager ha dit que no aguanta més estar amb ell i ha aconseguit que Jorge tingui un atac d'ansietat i li donguin nàusees, tot ve arrel d'una broma que fot, en la qual està Lara dormint i li crida a l'orella un crit que ja és un Sí, però crit. aviam una cosa, aquest crit és justificat, perquè aquesta senyora està fotent el conyazo tot el dia amb els crits, doncs és normal que quan la senyora estigui plàcidament dormida vingui un i li cridi a l'orella. Perquè el crit de moda és hardcore, no? Sí, però ella diu que padece de sustos. Bueno, padece de sustos, pero después del hardcore. ¡Nos gusta el ruido!
Eres un mierda, tío. Vete a la playa, si no sirve. Eres un mierda. Y tú eres un gilipollas, Nada, chaval. Era una pasada. Y un lameculos. El que ha saltado es el Gerardo, ¿cómo no? Vaya un lameculos que está hecho ese tío. És un crit molt pocholo. Però jo crec que ha saltat Gerardo perquè s'ha collonit. Molt bé, Ivan, perquè és un personatge venjatiu. Va estar tot el dia esperant a revenjar-se, esperant que es dormissin per fotre-li aquest crit a l'orella. I jo l'aplaudeixo. Sorda, Estic encantada. Ella va dir que va tenir atacs de taquicàrdia. No, és que aquesta senyora pot morir d'un ensurt després del crit de hardcore. Yo no eres muy buena persona, te lo digo. Yo padezco de sustos. Tú a mí no me puedes dar sustos porque me puede pasar algo, se me puede parar el corazón. ¿Tú estás bien de la cabeza? No dices ya que es así, yo también soy así. ¿No te gusta el ruido, cariño? ¿No te gusta el ruido? Pues toma el ruido. Que te lleves a este tío de aquí, por favor, que me quiere matar. Me quiere matar de un infarto, de verdad. No, esta senyora té una barra, però és que de veritat. És que Me quiere matar, me quiere matar. Però gràcies a Ivan Madrazo hem aconseguit guanyar interès a la casa, que abans no el tenia. O sigui, la casa, molt bé. Molt bé. Amb Ivan, el plató, bé, amb Gerardo. Amb Prager, ahir va ser la millor gala de tot el programa, sense dubte. I tots estem esperant, perdona, que entri ja en erupció al conill. ¿El conill? El conejo en llamas. El conejo en llamas avisó, ¿eh? El conejo está ardiendo. Sí. Si esta es buena chica, solo hay que domarla y yo la voy a domar. Me tienes el conejo ardiendo. Pues échale espuma. De momento, Víctor arde. Échale espuma. Y luego estaba la sepia rabiosa, ¿no? Había una sepia rabiosa. Sí, veig la imatge de l'extintor. Per cert, Pocholo ha desaparegut. No, no hi és. Era colaborador, tertulià, i ja no està. Se l'han llevado. Bueno, porque se l'han llevado a preparar la exhumación de los huesos de su abuelo. Home, perquè ahir va venir Malena en lloc d'ell, que dius que no és el mateix, el fitxatge que ha perdut. I Raquel Bollo, també, deixa la corra. Aquí hi ha dos punts de conflicte eròtics. Primer, el conill, perdó, de Lara, i després que s'ha demostrat el que nosaltres creiem, que està molt, molt, molt ben dotat Juan Miquel. Enseñaros un huevico, Juanmi. más grande? Por favor. A ver. Venga, esto que lo trae. Ay. ¿Cómo lo puedo tomar? Al final se fuera. Cacho huevo que tiene. Cacho huevo que tiene. Pero Jorgito este, ¿qué le pasa? I per què li dona petons, Jorgito, a Juan Miguel? És que compte, no sigui que a la dutxa ara veiem a Juan Miguel amb Jorgito, Sí, perquè li toca el paquet i li comença a petonejar. Se'l toca bastant. Home, li agrada tot. L'altre dia li trucava els Pizzaiola per veure com notava el tema de la silicona i ara li toca el paquet aquest. El síndrome de peluqueros, ¿eh? Jongueras lo tiene bien. Este lo tiene bien. Todos. Y relajado, ¿eh? Todos los peluqueros, todos. Guardan el secador ahí. Rupert també? També. Tots. I deia Jordi González que no s'ho faria amb ningú. Jorge ha perdut l'aposta i ara haurà de pagar-li un sopar a Chiqui a París. He perdido una apuesta. Yo la semana pasada me aposté una cena en París con Almudena, con Chiqui, y le debo una cena en París. ¿Por qué? Porque yo estaba seguro que no os ibais a enrollar. Ella estaba segura que os ibais a enrollar. Yo soy muy valiente y dije, me apuesto una cena en París. Imbécil. Y la otra, sí, y la he perdido. Habrá que ir a París. Habrá que ir a París con Almudena a cenar. I amb una càmera. Això s'ha d'enregistrar, no té preu, això, També eh? és trist un dia que vas a París. I ver con Perdó, Chiqui. Sí, La ciudad del amor. La ciudad del amor con Chiqui. La ciudad de la luz. Doncs Que asseguren el que que sí que sitios no podrem podran veure... Sí. Que, mira, Torres, de veritat. No, però és que imagina la imatge de restaurant car de París, Jordi González i Chiqui asseguda amb una mena de cadira alta. Una trona para niños. No és... A mi em dóna la Però puja sensació... de franc a la Torre Eiffel, que els nens no paguen. Jo crec que Jordi González és capaç d'enviar-la sola amb el bitllet i tot pagat i quedar-se allà a Barcelona. No, han d'anar tots dos. No, perdona, si fas una aposta que tu convides, però com un senyor i vas. I a més, han d'anar al Talgo, tota la nit juntets. Ara, o sigui que hi ha de debò, que hi ha una oferta molt bona de 2 llits. Cotxe cama, no? Cotxe cama familiar, que estan molt bé, I Euro Disney després. I Euro Disney també, amb Goofy i Laura Fa. Jo fui a Jo crec que Jordi va votar que no perquè veia el tema dubtós amb Jorge, eh? Jo crec que va dir, aquí no hay sexo porque le veo más del otro lado. És que Jordi no sap que a Jorge li va tot. L'Angi, que darrerament desbarra, diu que hi ha un punt de connexió entre Juan Miquel i Pablo Motos. Veiem les imatges, perquè sí que és cert que tenen tons diferents de barba, bigotis i cabell. Però juraria que el tema de Juan Miquel és bastant més escandalós. Juraria, eh? Però per què?
A ver. I és a la inversa. Aquí hi metges, almenys. No, els dos es tenyeixen el cabell, no la barba. Pero solo hay 2 colores, en cambio Pablo Montero tiene 3 colores. Clar, és que a més a Juan Miguel li dius, ¿te has teñido? I dice, no. M'han dit que sembla Saddam Hussein amb el cabell llarg. És el primo heavy de Saddam Hussein. És Saddam Hussein gay, sí. I abans de les lapidàries, ahí Víctor Valdés, una mica sobrat, a Buenafuente. Todas las veces que se han enfrentado Barça y Madrid de toda la historia, nos da este cómputo. Real Madrid, 68 victorias, Barça, 63. Miren, los chatos, no le silbéis a la estadística porque no puede defenderse. Quedan 4 partidos, si los gana el Barça casi se queda... Esto habla de la potencia de los dos equipos, ¿no? Y siempre será así. Bueno, ¿son en color o en blanco y negro? Yo creo que hay color y blanco y negro. Són en color o blanco i negre? No, però era clar, públic culer... No, però està bé. Està bé. Està bé que de tant en tant els jugadors també siguin transgressors, amb sentit de l'humor. Jo no veig mala fe. No, absolut. I va dir una cosa que em va agradar. Va dir que a les celebracions del Mundial anava tan borratxo que va veure com la Cibeles li guinyava l'ull i com Neptuno li clavava el trident. És a dir, imagina't com anava. No cal que ho juri. Ho va dir, No cal que ho juri, vam veure. Lapidària, sense trampes, perquè darrerament veig molts suborns. Avui, quina serà la guanyadora? ¿Podrías demostrarnos que solo tienes un testículo? Cuando era pequeño se me secó y se me perdió. Hay que ver lo que te gusta currar a ti, Machu Picchu. Tú, en tu patera tenías que ser de los que más remaban, ¿no? A mí lo de acá se me da mejor que lo de meter. Tú no habrás visto el programa esos días. Chica, ayudamos lo que podemos, ¿sabes? Te he complacido, Domina. ¿Acaso tienes la p*** seca? ¡Ay! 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 ¿Cómo lo vamos a hacer así? ¡Marichocho! ¡Cállate! ¡Que me callo! No me gusta utilizar el transporte público. Está lleno de espíritus. Digamos... Valoración. Ni que habíamos venido a hablar de O sea, que haya tenido... Cristina, ¿te has puesto hoy braguitas? No, llevo el tiburón colgando. Una vez más los dioses me han abierto las nalgas para meterme una por el puto culo. Carmel es calamar. Echas la tinta y te piras. Pues tú, molusco. Este teléfono mío es un poco... Está un poco chungo. Malnacida, que eres una malnacida, perra. Lo primero que quiero hacer es agradecerle el gesto porque ha intentado que aquí junto a nosotros estuviese también Emanuela de Mayor. Lo que pasa que para la gente que está en casa es mejor escuchar a alguien que hable español. Bueno, Cristiano, te agradezco el gesto. Supongo que estarás muy contento. No entendí. ¿Puedes repetir? Jimmy, ¿qué te parece Chari? Un trozo de carne. Una brocheta de danesas, pero en una sola persona. Tecnología punta hasta la punta del chichi. Estoy yo Això no és frase, ni és frase ni és lapidària. Sí. Juraria que l'ha subornat amb 2 entrades per la final de Copa. Sí, ho he vist. Algo ha habido. 2 entrades pel Barça Madrid. Son del 65. ¡Qué falsa! Pone Santiago Bernabéu, Madrid-Barça. Oye, acabas de parecer el burbuja. 1965. Qué falsa. Saló. Qui guanya? Cristiano Ronaldo, no entendí. Cristiano Ronaldo no entendí. Angermen, autobús ple. Angermen. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. No entiendo. No entiendo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo guanya. Allianz Liga Manager, aquí guanyes tu si demostres que ets un bon entrenador i que saps fitxar, fer les tàctiques, vendre, moure la banqueta. Si saps de futbol, demostra-ho. Torna la millor lliga en línia del futbol. Allianz Liga Manager de Mundo Deportivo. Crea les teves tàctiques, fitxa, ven, mou la banqueta. Inscriu-te abans del 9 d'abril a mundodeportivo.com. I recorda que t'esperen regals de campionat. Allianz Liga Manager de Mundo Deportivo amb el patrocini d'Allianz. Amb el patrocini d'Allianz per demostrar que ets un gran entrenador i que saps treure rendiment a la teva plantilla. I acabem amb Cocodrilo, un asesino en sèrie, teòricament basada en fets reals. Reals, però amb un cocodril gegant.
hechos reales. Però per què no deixo al final, per saber si s'ho mengen o no? Després de la publicitat ho podem veure? Sí. Vale, nos quedamos a verlo. No. Sí. Aquest bitxo faria bavejar piqueres. Sí, apocalíptico, terrorífico. M'he passat 2 minuts, però encara tinc una pregunta per Víctor Amela, perquè sé que és un gran analista. Aquí hi ha 2 frases. Una del senyor Basile, que a mi comença a preocupar-me. Nuestros competidores se han aunado en una conspiración mediática. Juraria que quan algú parla de conspiracions... Es que empieza a estar mal. Empieza a estar mal, no ¿verdad? Ho sé. No. Si me habláis un día hablando de conspiraciones, avisadme, ¿eh? T'avisaré. Però atenció a Contreras de La Sexta. A ver. Pide a los anunciantes un boicot a los programas telebasura. ¿Y esto? ¿Qué programas son esos? Y diu, hay anunciantes que deberían plantearse en qué tipo de programas introducen su publicidad. Pensar si es bueno estar en un programa aunque tenga mucha audiencia. Como si los anunciantes fueran todos nerdos y no hubiera nunca ninguna central, y no supieran ni ningún planificador, analizar, claro, ni ninguna agencia de publicidad. O sea, Contreras que darle unas lecciones a los anunciantes de dónde tienen que poner su dinero. Su dinero. Però llavors Basile té raó. Però no hi ha una conspiració, ho diuen obertament. Es deu referir a això, claro, òbviament. no hay conspiración, hay tontería en el otro bando. Jo juraria que els caps de les cadenes haurien de mesurar una mica més, de tant en tant, les seves declaracions. Sí, porque hacen declaraciones muy de patio de colegio, muy tontas. Que te preguntas, ¿cómo ha llegado una persona tan tonta a mandar tanto? Pues yo no diría sí, hombre, si alguien dice una tontería, como que decía Forrest Gump, ¿no? I el top 5, ràpidament, el senyor Amela es queda amb Downton, amb Spartacus, amb Sálvame, amb Pulseres Vermelles, molt bona sèrie, molt bona, i amb La cocina de Arguiñano. Avui tenia acudits, però no he tingut temps. Bueno. I top 5 de l'Oscar Brock, de Pacific, sí. Jersey Shore. Jersey Shore és un reality de l'MTV molt bo, que és de chonis i poligoneros americans. És deliciós, és boníssim, eh? I després he vist que inclous Crematorio. Crematorio, que és aquesta sèrie que fan a Canal Plus sobre el col·laborat d'Ubrique, que es podria ser... No existeix, però que podria ser. És un col·laborat també. I The Good Wife. The Good Wife és una sèrie molt bona que barreja una mica humor negre, sèrie d'advocats i drama personal. Jo la recomano moltíssim, també. El cap de setmana molt intens, imagino. Cerrando contras. Cerrando contras. Sí, porque como ahora La Vanguardia va a hacer la edición en catalán... Felicitats. Sí, es verdad, es que es un gran acontecimiento, pero nos obliga a cerrar con más antelación los trabajos. Doncs a treballar. Encantado, encantado. A treballar i a inspirar-se. Fora Bloody Mental, Víctor Amela per l'Oscar Brock. Tornem després de la publicitat. Si quan entres en un bar amb ganes d'esmorzar no saps pas què has de demanar. Al bar, sigues original, no et facis un cacau i demana un colacao, demana un colacao, demana un colacao. Javi, ¿ya habéis llegado? ¿Dónde estáis? Nosotros saliendo. ¿Cómo está la fiesta? No me veo. Aunque bajaran una docena de ángeles y te cubrieran con un manto de oro, no estarías más guapa. Pues vámonos. Modelet més fresa afortunada? Bona elecció. ADSL de Movistar, més trucades fix mòbil gratis per sempre, encara millor. Ara per 26,90 € al mes, tria l'ADSL que et dona més. Truca ara al 1004. Movistar, compartida, la vida és més. En Starbucks queremos decirte algo. Despídete de la televisión tal y como la conoces. Llega Starmax, la televisión con una selección exclusiva de canales de calidad, con HD, sin contratos y a un precio que te va a sorprender. Bienvenido a Starmax. No et quedis a mitges. Canvia la llum a gas natural Fenosa i aconseguiràs un doble estalvi. 50% de descompte en el fix del gas i 15% en el de la llum. Qui diu que no els agrada l'amanida? Comprovem si als joves se'ls agrada l'amanida. Al grup A li hem posat una amanida verda i al grup B una amanida verda a la que se li afegeix gallo ensalades. Resultat, 9 de cada 10 repetirien amb gallo ensalades. Quin és el secret? El seu especial secado la manté al dente fins i tot quan no està calenta. Gallo ideal ensalades. L'única amanida amb què 9 de cada 10 s'hi repetiran. ¿Y tú, Lola, por qué recomanas Actimel? Porque a mí me funciona. Yo cada mañana me tomo mi Actimel. Me ayuda a ponerme en marcha y a estar bien durante todo el día. Yo siempre he sido una mujer muy activa, pero una ya tiene sus añitos. Y por eso es importante ayudar a nuestras defensas, porque son la base de todo. L'edat pot posar a prova les defenses. Actimel ajuda a reforçar-les. Por eso yo lo recomiendo. Hazle caso. Desde que toma Actimel, cuesta seguirle el ritmo. Quan una cosa funciona, s'ha de compartir. Uneix-te a cadenaactimel.es.
Avui llenties amb verduretes. Per tu també. Noves recetes caseres d'Ero Baby. Avui, llenties amb verduretes. La cuina de veritat pel teu petit. Torna 105 Confidencial amb Estrella Damm. Dilluns 11 d'abril a l'antiga fàbrica Estrella Damm. 45 minuts de concert en format acústic amb Milo en exclusiva només pels nostres oients. Entra al nostre web rac105.cat i sabràs com aconseguir les teves invitacions per a aquest directe. 105 Confidencial amb Estrella Damm. Els ambientadors els notes, però només al principi. La seva fragància dura tan poc. Descobreix Airwick Freshmatic, un spray automàtic que desprèn una fragància lleugera a intervals regulars i renova contínuament l'ambient de casa teva. Sempre estarà fresc i net. Airwick Freshmatic. Explosions de frescor a casa teva. Ara amb un 50% de descompte. El nuevo Silid Ban puede con más de 40 manchas. Y podrá con las tuyas. Me apuesto lo que quieras. La suciedad de la silicona es que no se quita con nada. Con Silid Ban seguro que se va. Si no, salto de un puente. Increíble, ¿eh? Es que está como nuevo. A ver aquí. A partir de ahora, ya no necesito nada más. Silid Ban, imbatible en más de 40 manchas. Evax a casa de la dona de vermell. Evax sorteja amb cada pack 100 euros al dia. I només en 3 packs tindràs un regal segur. Descobreix que la regla és molt millor amb Evax. Sí. Sí respecte. Sí estalvia energia. Sí ho vols.